Perquè escolta, ja té els peus congelats, eh? Home, home! Que ja només porta mitjons? Sí, ara li posarem, en quin moment que ara li posarem. Mira, vine aquí. Posa-li. Aquí al peu. Vine, que t'ajudo. Posa't, Martí, posa't més que no surt de la foto. Agafa't aquí i li fiquem així al peu. És el seu? A l'altre peu. Sí, ja ho sé, ja, però és que porta aquesta. Vale. Mare meva, això ja comença a sonar. Ara li toca. Ara a la Nàdia. Ara li toca a la Nàdia, va, vinga. Dar-li. Aviam, Pere, que li diu. Ara t'ajudarà, mirarem si fa cloc-cloc, eh? Ah, sí! Escolta'm! Ja té sabata! Ai, quina vergonya! Que bé, no? Ui! Ja té sabata, que sí? Sí! Bueno, ara tot... Hem de comprovar si fa cloc-cloc. Hem de comprovar que fa cloc-cloc. Quan ve el temps de menjar castanyes, la castanyera, la castanyera, balla ullera per la muntanya amb la cistella penjada al braç. La camisa li va petita, la falilla li fa campana, les sabates li fan cloc-cloc, i el ballar sempre gira així. Oh, oh, ja ha tornat a prendre les sabates. És que només trenca de les trenques amb els peus que té. Mireu, diu que està molt contenta perquè una, dues i tres castanyes eren poques. Però ara que en tenim molta, entre ella i la Juana les torraran, la Juana del forn i ella amb aquella estufa que té allà, i que també si fem uns quants panellets, ara a la classe anem nosaltres i fem uns quants panellets, i a aquesta tarda podrem fer la castanyada. Què us sembla? Sí! Molt bé, vinga, doncs, clar, si voleu tirar-me això d'aquí, que es diu massa de panellets, amb aquelles coses que heu portat a casa, l'ametlla, el sucre... Mireu, mira les hores, s'agafa un trosset, així, es pot menjar una mica, ja? Boníssim, té massa, ja? Sí, Anna, tu guarda't per fer més. Gràcies. Que bo! Boníssim, es pot menjar però només una miqueta, perquè el que s'ha de fer és una bola, així, veieu? Sí? I en aquesta bola, vaig cap allà, li podem posar una cirera confitada. L'altre quin color és? Vermella. Mireu que queda bonic. També li podem posar uns pinyons, així. I després sabeu què hem de fer? Els hi hem de portar la Juana. I la Juani els posarà al forn. Com que posarà al forn, estaran molt calents. Si els posés a la nevera, estarien molt frescs. Però com que es posarà al forn, estaran molt calents, i quan ja estiguin molt calents i estiguin cuits, ens els menjarem per berenar i posarem el telèfon així. I ballarem la castanyera i les mares i els pares ens miraran pel telèfon. I serà una festassa xulíssima. Jo tinc ganes que sigui. Apa! Doncs ja podeu venir cap a la taula quan digui 3 la Marta. Quan la Marta... Oh, no, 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 no. Encara no em dic ni un poc més. Posa-la aquí la safata, Eulet. Té, vinga. Violeta, no te'l mengis tot, eh? Aquest ja posa-la aquí perquè te l'estàs jalant, però a brazo partido, eh? Té, una miqueta més. Ara mateix, Marta. Voy, voy, voy. Aviam, Nora, aquest panellet tan bo. Molt bé, la Nàdia, perfecte. Vinga, ara portarem més cap allà, eh? I ara el guardirem, eh? Està bonica, Nora. Molt bé, sí, sí. Ara ja anem acabant això.